Millor experiència turística. Hotel Mastinell. En ple cor de la DO Penedès, aquest establiment enoturístic ha fet de la vinya la seva raó de ser, amb una forta aposta per la sostenibilitat i la qualitat. L'Hotel Mastinell ofereix als seus clients experiències que incorporen les tradicions i la cultura, tot donant a conèixer el vi i el cava amb la cuina típica del Penedès, fet amb ingredients i productes de proximitat. De part de tot l'equip Mastinell volem donar les gràcies, estem molt agraïts per al premi que ens heu atorgat a la millor experiència enoturística i amb això volem seguir treballant perquè els nostres clients s'emportin un trosset del Penedès, que s'emportin en el seu cor una part del nostre esforç i de la nostra terra. Moltes gràcies.